Hola a tothom. Avui us vull presentar una novetat que ens ha arribat a la Biblioteca del CECFE i que forma part del fons de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Es tracta de l'àlbum Estima el teu cos. És un àlbum il·lustrat per infants que ha arribat ja a la segona edició. Aquest àlbum, Estima el teu cos, ha estat escrit per l'escriptora, treballadora social i activista Jessica Sanders, una australiana nascuda a Melbourne, que va escriure aquest llibre inspirat en la seva experiència personal. Ella era una noia molt alta, molt desgarbada, i als 12 anys la seva mare la va apuntar a voleibol perquè va pensar que així li valorarien l'alçada. I així va ser. La seva alçada dins de l'equip va ser el seu punt fort i va començar a aprendre com valorar-se ella mateixa i el seu cos. A partir d'aquí, després de l'institut, va començar a pujar muntanyes arreu del món i també el seu cos fort li va permetre fer aquesta activitat. D'aquí va venir un itinerari redescobriment d'aquest cos. I aquesta és la inspiració que ha tingut per fer aquest llibre. La Carol Rossetti és una dissenyadora brasilera que és l'autora d'aquestes imatges. Ella és una apassionada pels drets de les dones, per la lluita per la igualtat i s'ha implicat en multituds de projectes. La Jessica li va demanar la col·laboració i d'això n'ha resultat unes imatges que no pararies de mirar-les. És, com podeu veure, unes il·lustracions que valen molt la pena i que donen lloc a molt debat, a parlar-ne, a discutir sobre els temes del llibre. El llibre ens vol donar uns missatges molt clars. Estima el teu cos amb les seves imperfeccions. Estima't a tu mateix. El teu cos és fantàstic. El teu cos val molt. Has d'estimar-lo i cuidar-lo. I això et pot donar una llibertat que et porta a la felicitat. Un altre missatge molt important és el de l'autoestima. L'autoestima, segons la Jessica, l'autora, és la història d'amor més important que tindràs amb tu mateix, perquè és la que durarà tota la vida. I ho explica d'una manera molt planera, però molt profunda. Un dels missatges de la Jessica, que m'agrada molt reproduir, és: hi ha cossos amb tota mena de formes i capacitats. Tots aquests cossos són diferents i tots estan bé. No hi ha mides, capacitats ni colors perfectes. El que et fa diferent és el que fa que siguis tu. I tu ets increïble. És important que t'acceptis i t'estimis tal com ets. No t'esperis a demà. Posa-t'hi ara mateix. A part del missatge d'autoestima i de positivitat corporal que ofereix el llibre, una de les parts que més m'ha agradat és les autocures. I ho llista en una pàgina que totes les lectores ho poden entendre. I com a cosa també molt útil, per quan aquesta inquietud és massa gran, aquest malestar arriba fins a un punt que no es pot resoldre per un mateix, l'autora ofereix un llistat de recursos que poden adreçar a aquesta nena, a aquest adolescent i als seus pares o educadors a associacions o webs que poden ajudar-la a resoldre els seus problemes d'autoestima. I aquí hi ha una cosa a destacar. Mentre que altres llibres tenen temes molt útils, però no estan actualitzats, Bindi Books
ha actualitzat els recursos a Catalunya. Ens trobem un consultori d'imatge i autoestima d'adolescents.cat, de la web GenCat, completament actualitzat amb què trobar-hi en aquest adolescents.cat referent a l'autoestima i a la superació dels complexes. D'altra banda, tenim llistada l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia, coordinada per l'Hospital Clínic de Barcelona. Per tant, els nostres lectors podran trobar adreces properes per poder adreçar-s'hi en cas de que detectin o els seus educadors detectin que el seu problema no es pot resoldre llegint un llibre o fent una llista d'autocures. Aleshores, al costat, malgrat que hi ha aquests recursos catalans, hi ha els recursos també que ofereix l'autora, que està implicada en moltes associacions i ONGs que tracten el tema. Tot plegat fa d'aquest àlbum il·lustrat un llibre molt útil també per al professional. Per tots vosaltres que treballeu amb infants en risc, amb adolescents amb risc d'exclusió social o dins de l'àmbit de la justícia juvenil, és un àlbum que us pot ajudar en tallers, en seminaris, en activitats, en clubs de lectura, al final d'una classe relacionada amb els rols de gènere, amb els estereotips, us pot ajudar molt i us pot complementar, perquè fins i tot amb gairebé totes les imatges que podem veure són d'adolescents, no de nens molt petits. Per tant, és útil també pel nostre públic, per aquests usuaris que tenim. I finalment, només em falta dir-vos que el llibre està disponible a la biblioteca del CECFE, està disponible per al préstec, que és un préstec molt ampli per al professional del Departament de Justícia i pels professionals de la Generalitat que estan al districte. És d'un mes, un termini d'un mes, amb possibilitats de pròrrogues, que si voleu venir a la biblioteca presencialment, estem al carrer Pau Clari 158, amb un horari força ample, podeu consultar el nostre web. I que ara, al finalitzar el vídeo, veureu tota una sèrie d'adreces que podreu, on podreu clicar i consultar més obres semblants, perquè des de l'any passat, des del 2022, finals del 2022, estem adquirint un fons de relacionat amb feminismes, coeducació, violència masclista, prevenció del masclisme, un fons d'àlbums il·lustrats. Alguns són de temàtica infantil, per a infants, i altres són per a adults. Aquest fons és d'àlbums il·lustrats, còmics, novel·les il·lustrades, i està tenint força èxit i us el recomanem perquè és una manera de treballar aquests temes d'una manera molt més fresca, molt més actual. D'acord, doncs us convido a venir i a consultar aquest fons. Us hi esperem. Gràcies.